Fernández, líder de Plataforma per Catalunya i les Joventuts Identitàries i destacat dirigent del Casal Tramuntana, va recórrer la sentència al Tribunal Suprem i al juny d'aquest any el Tribunal Suprem ha determinat una sentència contra mi de 3 anys, amb el que hauré d'entrar a presó. És una sentència que no hi cap recurs i és una sentència ferma. Ara hem demanat l'indult i estem a l'espera que suspenguin la meva entrada fins que resolgui l'indult per donar temps fins que entri. Aquest és un nou cas d'un judici polític de repressió a l'antifeixisme. Estem veient darrerament com permeten el feixisme. El Tribunal Suprem absol el Frente Antisistema, on estava l'assassí de Guillem Agulló. Són feixistes i aquests els absolen, mentre nosaltres ens empresonen. També tenim els companys del 12 d'octubre del 2013 on els demanen 17 anys de presó per una suposada agressió al feixisme. El feixisme s'ha de combatre dia a dia als carrers, perquè el feixisme avança si no se'l combat. I nosaltres estem aquí per combatir-lo. No passaran! Sergi Llibertat! Sergi Llibertat! Evidentment, COP donem tot el recolzament al nostre company Sergi i a tota la resta d'antifeixistes que continuen dia a dia defensant pam a pam els nostres carrers, dels nostres pobles, dels nostres barris, de les nostres ciutats. Un sol crit contra el feixisme! No passaran! No passaran! No passaran!